Gràcies, senyor síndic. Aquestes reserves d'esmena busquen elevar avui en aquesta sala un debat que vam tenir àmpliament en comissió. Aquesta llei, malgrat no se'n parla massa en l'exposició de motius, és necessària per tirar endavant l'obertura econòmica en sanitat, perquè clíniques de fora del país es vinguin a instal·lar aquí, a Andorra. Evidentment, si ho fan, serà molt interessant per les famílies d'Andorra, que necessiten recórrer a les tècniques de fecundació in vitro per poder crear una família. Hem parlat diverses vegades de projectes de grans clíniques prestigioses que podrien venir al país. Pels nostres ciutadans és un valor afegit, sens dubte, però també per la nostra economia, si aquestes funcionen, i atrauen turisme sanitari, ja que això faria venir gent al país fent funcionar els nostres hotels, els nostres restaurants, les nostres botigues i també pels llocs de treball que crearien aquests nous centres sanitaris i que també deixarien, per tant, impostos al país. Ara faré especulacions, evidentment, perquè no conec els costos d'implantació d'aquestes empreses sanitàries al país. No conec el cost ni de les instal·lacions, ni de quantes persones qualificades, ni de quins sous es mereixen. No conec el cost dels materials tecnològics i tampoc conec quants clients necessiten a l'any perquè aquestes siguin rentables. A la Comissió de Sanitat vam evocar el tema, vam mirar el nombre de naixements l'any, que eren vora d'uns 600, vam estipular sobre el percentatge de gent que pot necessitar recórrer a una fecundació in vitro. La conclusió d'aquell moment, almenys la meva, va ser que al final hi hauria un nombre de tractaments, si són només nacionals, que difícilment, així a priori, poden semblar suficients perquè una gran marca faci grans inversions al país. Convé llavors reflexionar sobre els turistes sanitaris que podríem atreure. Evidentment, des de la nostra postura, i ho he dit abans, difícilment ho podem preveure, ja que hi ha supòsits tècnics i econòmics que fan, evidentment, que un negoci sigui rentable o no ho sigui, i això, evidentment, no ho sabem. Però el que crec que sí que és de sentit comú és imaginar quins clients pot atraure una clínica de reproducció assistida al nostre país. Primerament, pot atraure els propis habitants d'Andorra que necessitin aquesta tècnica. Després, podem suposar que atraurem clients de les regions properes. Aquí probablement, bueno, probablement no, aquí quedarà més a prop venir aquí que anar a llocs com Barcelona o com Toulouse. Podem atreure aquelles persones que busquen un preu més interessant, més econòmic que els països del nostre voltant, perquè sí, aquestes tècniques costen molts diners. I al final també podem pensar que podríem atreure aquells que voldran aprofitar tècniques capdavanteres que potser encara no estan validades en els països grans que ens envolten. Aquesta és una qüestió que va lligada justament a les nostres reserves d'esmena. Dins del cos de la llei, al final, hi figura un annex amb les 6 tècniques de reproducció humana assistida que permetrem que es facin al país si s'aprova aquesta llei. La primera és la inseminació artificial amb semen de la parella o del donant. La segona, fecundació in vitro i injecció intracitoplasmàtica d'espermatozoides amb gametes propis o de donants. La tercera és la transferència d'embrions in vitro crioconservats. La quarta, la donació d'embrions. La quinta, el diagnòstic genètic preimplantacional. I la sisena, crioconservació de gametes i embrions. 6 punts que entenc jo que deuen ser els que es solen practicar en els països que ens envolten i com a mínim el país del sud, que sembla que és més obert a certes pràctiques. Així doncs, en diversos articles que hem esmenat des del PS, hem volgut evitar que es pogués permetre per la porta del darrere modificar el pal de paller d'aquest projecte de llei. I per què ho dic això? Ho dic perquè l'article 2.d permet que amb l'avaluació i l'autorització prèvia del ministre responsable de la salut i amb l'informe previ favorable de la Comissió de Reproducció Humana Assistida s'afegeixin coses noves a l'annex de la llei que avui votarem. És a dir, que tots aquells que votin avui aquesta llei
estaran d'acord en que una llei pugui ser modificada per un ministre, en aquest cas pel ministre de Sanitat, sí, amb algun informe, però sense que calgui que això passi per llei. Quan, sempre ho tenim entès així, que quan es vol modificar una llei doncs es fa tornant-la a plantejar el lloc que li correspon i, per tant, seria aquí el Consell General. Mirin, senyors de DEA, nosaltres no sabem en què pensen. Què és el que pretenen que es pugui fer en aquestes clíniques de reproducció humana del país en un futur? Perquè de veritat que costa creure que tots aquests articles amb aquestes, que permeten fer aquestes petites trampetes al que diu la llei hagin aparegut aquí de manera casual. Doncs sembla ser que ningú ha sigut capaç d'explicar-nos-ho. Ens han dit qüestions tècniques. Qui ha dit que ens posàvem amb les qüestions tècniques dels 6 punts de l'annex? No, això, amb això no ens hi posem. Ara bé, que si afegeixin altres punts, doncs pensem que els consellers i la ciutadania andorrana hauria de saber de què parlem, no? Aquests temes obren debats importants, debats profuns de bioètica. I mirin, acabaré només fent esment al comunicat del mateix Comitè de Bioètica d'Andorra d'aquest mateix febrer. De fet, em sembla que fa un parell de dies probablement que el van publicar, i en el qual justament ells advertien sobre una tècnica que certament s'està fent molt lluny d'aquí, que s'està fent a la Xina, però justament ells alerten del perill de la modificació genòmica d'embrions, que és el que s'ha fet, es va fer el 26 de novembre passat, pel que sembla, relacionat amb el naixement de dues bessones. I que, segons el Comitè de Bioètica d'Andorra, soscavava de forma inadmissible la dignitat de la persona i dels drets humans. Això és el que nosaltres hem volgut plantejar aquestes reserves d'esmena, és a dir, nosaltres volem saber què es farà en aquest país i que les decisions les prenguem amb garanties. I aquesta seria una altra oportunitat perquè ens expliquin en què estem pensant. Per què hem deixat aquesta porta oberta? Com que nosaltres no ho hem vist gens clar, d'aquí la presentació d'aquestes reserves d'esmena, i aprofito per demanar-ne el suport ara mateix. Moltes gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies. Algun altre conseller desitja intervenir? Senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Començaré per unes consideracions una mica generals, per si de cas no se m'ha entès bé. És a dir, nosaltres a través d'això el que demanem és essencialment una qüestió de transparència i de garantia. Volem saber què és el que aquesta porta oberta podrà deixar passar. Els que coneixem una mica les ciències, una miqueta, sabem justament el que s'ha dit, la velocitat brutal amb la qual les tècniques avancen. I, per tant, algunes d'aquestes tècniques, si no es paren, si no es reflexionen, pot ser un perill. I, lamentablement, jo crec que tothom ha reconegut aquí que molts no saben del que parlen. Jo no soc una especialista tampoc, però una mica de biologia he fet i una mica hi entenc. Només amb el tema mirant els nostres països veïns, veient el temps que agafen per tenir certs debats bioètics, pretendre que aquí a Andorra en sabem més que els altres és que em sembla o molt agosarat o bé que amaga alguna cosa. Però bé, bueno. Referent a això, miri, nosaltres, malgrat el tempo de boig d'aquests últims mesos, hi vam dedicar una estona amb aquesta llei, vam presentar esmenes. Ens ha faltat temps, sí, ens ha faltat temps, evidentment, per poder consultar experts de fora, que casualment, just ara, fa pocs dies, els hagués pogut tenir. Però, clar, el temps que ens han deixat vostès ha sigut més que insuficient. Però, malgrat tot, jo crec que ens ha permès trobar coses que no acabaven de ser encertades. I, de fet, vostès, jo crec, de manera encertada i com s'hauria de fer sempre, ens les han considerat. Algunes coses les hem transaccionat i, per tant, bueno, demostra que el temps i més temps i més persones que hi treballen, jo crec que enriqueix, no? Algunes coses les hem trobat, algunes probablement se'ns hauran escapat, però l'única cosa que demanàvem era això. Aviam, no tanquem la porta a res, senyora Montaner, és únicament
que sabem els perills de no controlar res. M'he referit a la tècnica de la Xina, que justament de manera casual surt l'informe del Comitè de Bioètica aquests dies, però si busquem segur que estarem alertats de moltes més tècniques controvertides que s'estan fent en d'altres llocs, que no dic que es puguin fer amb aquesta llei, però tampoc sabem ben bé a què obrim la porta. En referència al que ha dit la senyora Palmitjavila, si és cert, vostès ens van presentar una transacció que va mereixer tota la nostra consideració i vam estar rumiant bastant, perquè certament permetien que al final es passés pel Consell General, però hi havia dues puntualitzacions que no ens agradaven. El tema que es pogués transgredir a la norma de manera puntual. Què vol dir això? És arbitrari totalment. A criteri de qui, puntual? Què vol dir puntual? És a dir, puntual per una persona? Sí, ja vaig acabant, senyor síndic. Puntual, experimental, també pensem que és amb una llei de recerca i no aquí, que ens sembla perfecte, però no tocava amb una llei de fecundació in vitro. I només per acabar, reprenent les paraules del senyor ministre, ha dit vostè que si no permetem això seria inviable aquesta clínica. Diguin, sisplau, per què seria inviable. És a dir, què és el que volen permetre que es pugui fer perquè aquestes clíniques, aquests centres, siguin viables? Perquè jo crec que una modificació de llei ben explicada, ben entesa, pot passar en un temps molt ràpid aquí al nostre país. Només demanem saber el que fem pel respecte de tots els nostres ciutadans i de la nostra societat. Gràcies. Alguna altra intervenció, senyora Gili? Sí, gràcies, senyor síndic. A veure, reprenent paraules dels dos ministres, ens han parlat que així es permetria fer coses més garantistes. A mi la reflexió és una mica amb qui pensem, amb la clínica. Per reprendre ara el que acaba de dir el senyor ministre Savoia, experimental, hi ha experiment i estem parlant de fecundació in vitro, estem parlant de persones, és a dir, jo sense entrar en detalls, ara m'ha dit vostè una tècnica, evidentment ara mateix no he tingut prou temps per saber del que m'està parlant i m'ho hauria de treballar, però ja li he dit, és que no és que estiguem en contra de que es facin coses, l'única cosa és que volem saber quines i ja està. El senyor Álvarez ha parlat de ser més competitius, ho ha acabat d'il·lustrar el senyor Savoia, és a dir, el que estem volent fer, el que estem dient com a més competitiu, és a dir, que puguem fer coses que a Espanya o a França encara no poden fer. Llavors, la pregunta és, per què no es pot fer encara a Espanya? Perquè és encara experimental? Perquè no han acabat el seu debat bioètic? Pot ser, podria ser. Perquè el tema legislatiu és massa llarg a Espanya, ja li he dit que aquí ja hi podem jugar, nosaltres aquí justament per la mida del nostre país tenim les possibilitats que si un tema ens l'expliquen bé i el treballem bé entre tots, en qüestió de molt poc temps, es pot aprovar. Mirin, el que ens acaba fent pensar tots aquests moviments que vostès han fet aquí amb aquesta llei és que som conscients que estem tocant un tema sensible, un tema que va lligat al dret a la vida, i aquí un dia més sí que tinc ganes de referir-me a aquesta hipocresia que portem anys parlant, en tot cas jo des que estic aquí amb Demòcrates per Andorra, és a dir, quin és el problema? Fem nosa els consellers generals? O potser fa nosa la tramitació que demanaria posteriorment incloure alguna cosa dins de l'annex aquest, perquè al final és que, clar, no s'entén, és a dir, l'única cosa que volem és una llei es modifica per una altra llei, són temes profuns, importants, en parlarem després amb la següent reserva d'esmena, que demanen que la gent sàpiga el que estem fent i no ens podem permetre aquí de fer coses rares, que jo ja vull que ningú les vol fer, ni el Ministeri, ni el Comitè de Bioètica, però també sabem que a vegades per qüestions de guanys econòmics algunes altres qüestions queden en un segon terme, i em refereixo a les empreses, em refereixo als científics, perquè ja fa dies
que tots ens movem i tampoc ens xupem el dit i sabem que algunes coses funcionen així. És a dir, alguns per guanyar diners estarien disposats a fer moltes coses, no? Que vostès hi volen deixar algunes garanties, sí, però que el fet de que no es vulgui que ràpidament es torni a passar per llei... Sí, senyor síndic, ja estic. Que es torni a passar per llei qualsevol modificació d'aquest annex, doncs ens fa pensar que aquí hi ha alguna cosa més que segurament vostès no ens volen explicar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Algun altre conseller? Senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic, bé, per tornar-nos a referir a aquesta transacció que se'ns va proposar. Jo, el meu grup, estàvem disposats a acceptar-ho si vostès treien la paraula puntual. Acceptàvem l'experimental, malgrat, els hi vaig dir, considero que aquí potser no hauria de tocar, perquè és el que deia, experimental, uf, fa respecte, estem parlant de persones, estem parlant de criatures i fa molt de respecte. Però els hi vaig dir, estàvem disposats a acceptar-ho, ara el puntual no, perquè el puntual era molt arbitrari i va ser la decisió que vam prendre, aquesta era la nostra, al final són vostès qui tenen la majoria, avui encara tenen la possibilitat de canviar, perquè si ens donen suport amb aquestes esmenes ens quedem tots tranquils i ja està. Ja sé que no ho faran perquè no acostumen a fer mai aquest tipus de coses, però era essencialment per prudència, per prudència. Senyor Gilbert Savoia, sui generis, ha dit, bueno, miri, ja no entraré en aquestes coses, jo no crec, suposicions sí, evidentment em faig perquè vostè té dades, vostè té assessors, vostè té mitjans, nosaltres no els tenim, perquè no tenim ni temps, ni temps per buscar aquests assessors i aquests mitjans. Per tant, és a dir, no m'hi referiré massa, però francament penso que amb tot el que he dit de bestiesa, penso que no n'he dit cap. Evidentment no són certeses, però sé perfectament el per què ho dic i francament no penso haver-ne dit cap. Referent als assessors que vostè em parla, miri, jo no els conec, no poso en cap moment en dubte la seva vàlua, aquí no hi ha cap problema, però és que no són els assessors els que han de prendre aquest tipus de decisions. Les decisions aquestes les hem de prendre els ciutadans d'Andorra. I els consellers generals també tenim el dret, perquè representem una part molt important d'aquests ciutadans, d'expressar els dubtes que tenim, de plantejar coses. És a dir, els assessors, fantàstic, però justament els assessors no sabem què pensen, quines motivacions tenen, és a dir, ells ens poden assessorar, ajudar, aconsellar, però després les decisions són nostres. Per tant, el que a vostè li sembla una garantia imparable a nosaltres no ens convenç. Gràcies, senyor síndic.